Bona tarda, com estan? Benvinguts i benvingudes al Notícies. Les noves illes emergents de recollida selectiva que s'han posat en tres punts del centre de Reus estan provocant malestar entre els veïns i restauradors. De fet, aquests últims al·leguen haver perdut clients per les males olors que surten dels antics contenidors soterrats. Segons diuen, no s'han netejat bé i s'han tapat, tot i que de restes orgàniques al seu interior. En coneixerem tots els detalls a continuació. Per cert, recorden que ahir els explicàvem que el PSC reclama que es mantingui la vorera en el projecte de Blancafort? Doncs bé, resulta que ni vorera ni carril bici no es contempla cap mena de connexió en el projecte aprovat per la Generalitat, al qual ha tingut accés Canal Reus. De fet, aquest projecte només contempla la connexió des de Blancafort fins a Aigües Verd. Tot plegat en un dimarts, dia 18 d'octubre, on també s'ha presentat la Marató de Sang, que es durà a terme a Cal Massó dimecres 26 i dijous 27 d'octubre. Una nova campanya que espera superar les 550 donacions de sang i una cinquantena de plasma per remuntar les reserves que tenen ara. En plan territorial, aquesta matinada s'ha hagut d'activar el Pla Secta per un incendi a una empresa de Tarragona. Més concretament, a l'empresa situada al polígon Riu Clar hi han cremat palets de clorur càlcic. Fins a 10 dotacions de bombers s'han desplaçat fins al lloc dels fets i durant les tasques, dos bombers han hagut de ser traslladats a l'Hospital Joan 23. En esport, repassarem el més destacat del Cercle Central d'aquest dilluns, on van passar pel nostre plató la Gemma Salvat, jugadora de la Fundació Futbol Base Reus, per parlar del duel contra el Levante Les Planes d'aquest diumenge. I en cultura, Carnaval tornarà amb tots els actes el 2023. Després de dos anys d'absència de rues i carrosses pel centre de la ciutat, la cinquantena de colles carnavalesques que formen part de la FRAC ja treballen en el Carnaval de l'any vinent. De fet, també volen recuperar el càsting al Fortuny, els balls de nit i l'exproprofit. Fa només una setmana que han entrat en funcionament les noves illes emergents en tres places del centre de Reus i ja estan deixant entreveure situacions d'incivisme i brutícia. Els restauradors es queixen de la mala gestió del sistema de canvi en contenidors i els veïns, tot i que molts ho veuen amb bons ulls, la majoria coincideixen en el fet que les franges horàries i l'espai on dipositar la brossa són molt limitats. Només una setmana després que les illes emergents amb el nou sistema de recollida selectiva de la plaça del Teatre, la placeta dels Argents i la plaça de Evarist Fàbregas hagin entrat en funcionament, ja estan creant controvèrsia entre els restauradors i veïns de la zona. Alguns restauradors al·leguen que aquestes illes, lluny d'evitar males olors, en generen més. Per tal de col·locar aquests dipòsits portàtils, s'han hagut de treure els contenidors soterrats que hi havia fins ara. El problema, segons indiquen, no s'ha netejat la zona i s'ha tapat directament. A l'interior d'aquests contenidors, sota de la tapa, hi ha restes orgàniques que cada dia fan més pudor, un fet que fins i tot els ha provocat perdre clients, que ja no volen consumir a les seves terrasses. A més, assenyalen que ells també els perjudica l'horari y las dimensiones de las islas. A nosotros nos molesta porque tenemos nuestra basura, la basura del lado que mete nuestra puerta. Esto por las noches, que nosotros trabajamos por las noches. Y en mi ver, la peor parte es que se inició un trabajo y no se termina. Se levantó, se selló, pero no ha sido limpio. Yo vi. No está limpio por abajo. Hay días que huele, que la gente no se quiere sentar en la terraza, pide para ahí dentro o se marcha porque huele a basura, no está limpio. Han levantado, han sellado, han dejado cubos con basura que la vi yo y huele mal. Que nosaltres ens ha perjudicat perquè nosaltres podíem llançar la brossa aquí amb aquells contenidors que hi havia abans, que ens anava bé, suposo que devia ser un problema de pudors o alguna que l'han canviat, però ara és que hem d'anar a l'altra punta a llançar tot això i això ens perjudica per tot, passejant pel poble amb la brossa al final. Ocupa molt d'espai, és com una mica un traste. No sé si a la llarga serà bona solució o no. El que sí que està clar és que fins ara se sentien moltes pudors i que em penso que el que fa falta és una mica de civisme i que la gent tiri la brossa a les hores que toca. I si ho féssim tots així, doncs potser no faria les pudors que fa. I si es mantingués una miqueta la neteja també dels mateixos contenidors. Pues nos parece que se queda pequeño.
porque el payola abarca muchísimas viviendas, muchísimos locales, negocios, restaurantes, y se queda pequeño. Y el horario en el que dan el margen es pequeño, porque a las 11 de la noche todavía hay gente que está tirando bolsas de basura y seguramente que cuando se lleven esto, pues las tirarán. Per part dels usuaris hi ha diversitat d'opinions. Molts d'ells creuen que aquest sistema serà més net si la gent actua responsablement. Però molts lamenten que la franja horària sigui tan limitada. Me sembla molt bé perquè els que estan soterrats hi ha gent que ho deixa fora, fa molta pudor i a més no recicla. I penso que així la gent ja no té excusa per no reciclar bé. I el fet de que després marxi també evita pudors i males olors i tot això. Però no ho veig massa clar, això. Perquè tot el tema de recollida que tenen amb horaris, no tota la gent pot fer el mateix horari que ells volen que nosaltres fem. Però, clar, la gent treballa també. Molt millor que abans. L'altre sempre està tot el rato col·lapsat i tot ple de merda, literal. ¿Vale? I almenys amb aquest sistema pues, és més fàcil. Dic, s'ho emporten i no fa tant de pudor, perquè tot el rato feia olor a merda, bàsicament. Amb tot, molts veïns encara no s'han assabentat d'aquest nou sistema i critiquen la manca d'informació. Més entrebancs per connectar la urbanització Blancafort amb el nucli urbà de Reus. El projecte, que hauria d'unir la part posterior del Santuari de Misericòrdia i el Tenis Monterols, no només no contempla una vorera a banda del carril bici, sinó que avui dia tampoc contempla cap mena de connexió. El carril bici que construirà la Generalitat només preveu un tram de poc més d'un quilòmetre entre la rotonda de la urbanització Aigües Verds i la rotonda d'accés a la urbanització Blancafort, sense arribar a l'entrada de la ciutat per l'avinguda de Cambrils. L'Ajuntament, per la seva banda, ha recorregut a la nova convocatòria de fons Next Generation per intentar obtenir finançament i que la Generalitat ho inclogui en el projecte. Tot indicava que la històrica reclamació dels veïns de Blancafort per connectar la urbanització i el Tenis Monterols amb el nucli urbà de Reus encarava la seva fi, però de nou sembla que haurà d'esperar. Fa un any, Ajuntament i Generalitat anunciaven la connexió entre totes dues zones de la ciutat a través d'un carril bici d'un metre i mig d'amplada, situat a la banda esquerra de la carretera de Cambrils. Una opció que no recollia la vorera que feia més d'una dècada que reclamaven els veïns, i és que la Generalitat, titular de la carretera, no la veia amb bons ulls en tractar-se d'una via interurbana i també pels sobrecostos que suposaria per les expropiacions que s'haurien de fer. Doncs bé, el projecte que va sortir a licitació el passat mes d'agost no només no contempla la construcció d'aquesta vorera, sinó que, a més, tampoc preveu que el carril bici arribi del Tenis Monterols a la T11. Segons expliquen fonts municipals, la Generalitat va assegurar al consistori que el tram entre el Tenis Monterols i el pas inferior de la T11 era propietat de l'Estat i que les obres per aquest darrer tros de carril bici s'havien d'acordar amb el Ministeri de Transports i Mobilitat. El govern espanyol hauria respost a l'inrevés al consistori reusenc, afirmant que era competència de la Generalitat. Aquest temps perdut ha provocat que, finalment, aquest tram hagi quedat fora del projecte per l'augment de pressupost que comportaria a les obres ja previstes per la Generalitat. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament de Reus ha decidit presentar-se a la segona convocatòria de fons europeus Next Generation, tancada a finals de setembre, per intentar rebre una partida econòmica que financiï un carril bici que ara mateix no es contempla i que, en cas de construir-se, haurien de compartir tant bicicletes com vianants. Tot plegat arran d'una denúncia aquest mateix dilluns per part del PSC que alertava que la connexió de Reus a Blancafort no contemplava vorera. Una informació que des del Departament de Comunicació de l'Ajuntament van desmentir rotundament, assegurant textualment que el projecte de nova via que connectarà el Santuari de Misericòrdia i l'urbanització Blancafort preveu la mobilitat tant per a ciclistes com per a vianants amb un espai segregat. Aquest dimarts, en canvi, tant des de la Generalitat com per part de fons municipals, s'apunta que el projecte ara mateix només contempla un carril bici, un carril que, com els he explicat, de moment no connectaria Reus amb Blancafort. I seguim parlant d'obres, perquè aquesta mateixa setmana han començat també les obres de remodelació dels carrers de Canals, Joan Ramis i Tetuan. Els treballs faran que els nous vials donin una major comoditat als vianants amb voreres més amples i s'eliminarà una superfície d'aparcament, tenint en compte que el pàrquing soterrani del carrilet es troba molt a prop. S'espera que les obres acabin d'aquí a 6 mesos, que han tingut un cost de més de 450.000 euros. El Centre d'Art Cal Massó acollirà la Marató de Donants de Sang el dimecres 26 i el dijous 27 d'octubre de les 9 del matí a les 9 del vespre. Amb aquesta nova campanya es volen superar les 600 donacions per remuntar les reserves.
550 donacions de sang i una cinquantena de plasma. Aquest és el repte que es proposen des del Banc de Sang i Teixits per a la nova marató de sang que acollirà la pròxima setmana el Centre d'Art Calmassó. Durant els anys de pandèmia, amb el tancament d'universitats i escoles, el teletreball de les empreses i la disminució de jornades de divulgació de la donació, menys persones s'han iniciat en aquesta pràctica. A més, setembre ha estat un dels mesos amb menys donació. En canvi, l'activitat als hospitals s'ha mantingut estable, de manera que les reserves han anat baixant. Ara cal remuntar-les abans del pont de l'1 de novembre. I bé, dir que estem en un moment amb les reserves molt baixes, estem a 4 dies de reserves i quan ens agradaria estar, per estar tranquils, entre 8 i 10 dies. Llavors aquesta marató ens anirà molt bé per poder incrementar aquestes reserves i doncs poder estar una mica més tranquils. Ara ve el pont de l'1 de novembre, ens estem apropant ja a les festes de Nadal i són èpoques que sempre tenim unes davallades en la donació. Així, totes les persones que tinguin entre 18 i 70 anys, que pesin 50 quilos o més i que no estiguin embarassades poden apropar-se a donar sang i plasma a Calmassó. Serà allà mateix on, amb motiu de la marató, l'artista reusenca Fina Veciana presentarà el seu darrer projecte titulat Batecs. Ahir els explicàvem algunes de les observacions que feia la Sindicatura de Comptes a l'Hospital Sant Joan de Reus al voltant de la gestió durant l'exercici del 2018. Entre altres, els diners que es van cobrar de l'Hospital de Móra per salvar una causa de dissolució que la Sindicatura considerava injustificats, així com també la relació de serveis sense contractes que van suposar milions d'euros de despesa. L'informe, però, també posa de dit la nafra de l'hospital pel que fa a la contractació de personal i també la situació contractual de l'anterior director, Òscar Ros. L'informe de la Sindicatura, de 90 pàgines, aborda una vintena llarga d'observacions al voltant de qüestions que consideren que no s'han fet del tot bé. A més del que els explicàvem aquest dilluns, l'informe també posa la lupa en la contractació de personal a l'hospital i la injustificada quantitat de contractes temporals existents durant el 2018. Segons l'informe, més de 1.200 contractes temporals no justificats a uns 650 treballadors. Segons l'informe, els expedients de contractacions laborals temporals, excepte els que són per substitució, en els quals queda acreditada l'urgència, no tenen motivació de la necessitat urgent i inajornable de fer aquest tipus de contractacions ni la impossibilitat d'atendre-la amb els recursos existents. Per tot plegat, l'informe assegura que es vulnera la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat del 2018. A més, però, la Sindicatura de Comptes també posa el focus en la figura del director del centre en aquells moments, Òscar Ros, que exercia funcions de direcció sense tenir contracte en vigor durant pràcticament mig any i cobrant per funcions addicionals en altres empreses del grup Salut, que contravenien un acord de ple del propi Ajuntament i que en cap cas es va repercutir econòmicament en aquestes empreses. Doncs bé, l'Ajuntament de Reus ha respost l'informe de la Sindicatura a través de diverses al·legacions. Aquest mitjà també hi han dit la seva des del Departament de Comunicació. Asseguren que la cessió de capital des de Móra a Reus no comportava cap impediment i que el traspàs de diners no desvirtua l'interès públic perquè els diners van servir per remoure la causa de dissolució del Sant Joan. A més, insisteixen que tot plegat va ser portat a Fiscalia sense que tingués cap tipus de recorregut judicial. Segons l'Ajuntament, algunes de les observacions recollides a l'informe ja s'han resolt i assegura que d'altres estan subjectes a interpretacions jurídiques que no han tingut en compte elements que creuen que caldria considerar. Cap responsable polític ha volgut sortir per donar la versió oficial. I continuem parlant de salut, perquè la Regidoria de Salut i Ciutadania de l'Ajuntament de Reus ha impulsat el Pla d'Envelliment Saludable per tal de millorar la vida de les persones a mesura que envelleixen. És la primera vegada que la ciutat té un pla de polítiques específiques per a la gent gran i aquest engloba diversos eixos de treball que tracten des de la cohesió social, la salut, l'habitatge, entre d'altres. Optimitzar les oportunitats de salut, participació i seguretat i, en general, millorar la qualitat de vida de les persones grans. Aquest és l'objectiu del nou Pla d'Envelliment Saludable de la ciutat de Reus, una eina emmarcada dins del protocol de ciutats amigables de la gent gran impulsat per l'OMS i que treballa a partir de diversos eixos com la cohesió social, la salut, l'habitatge, l'urbanisme, així com la participació, la comunicació o la mobilitat i la inclusió. Que ha constituït una diagnosi, on a partir d'aquesta diagnosi han sortit 35 reptes i d'aquests 35 reptes han sortit 75 accions. D'aquestes 75 accions n'hi han algunes
que l'únic que han fet ha estat identificar-les perquè ja existien, per tant ja estan en curs. N'hi ha algunes que són noves i n'hi ha d'altres que estan en curs però que han fet una modificació, és a dir, han fet una proposta de millora respecte al que estàvem realitzant fins ara. El pla s'ha treballat a través de tallers de participació amb el col·lectiu de la gent gran de la ciutat, així com amb professionals i entitats que treballen amb persones d'edat avançada. De fet, és la primera vegada que la ciutat té un pla específic d'aquestes característiques, que servirà per garantir, avaluar i organitzar les polítiques d'envelliment actiu per a la gent gran. Protecció Civil ha activat la prealerta del Pla Secta aquesta passada nit quan una empresa del polígon Riu Clar ha cremat palets de clorur càlcic. Els bombers hi van desplaçar 10 dotacions. De fet, dos bombers van haver de ser traslladats a l'hospital, però ja han rebut l'alta. En una empresa del polígon Riu Clar va posar en prealerta el pla Plasecta. Els bombers van rebre l'avís aquest dilluns passades les 11 de la nit, quan uns palets de clorur càlcic van començar a cremar a l'exterior de la nau de l'empresa Global Talke, situada al carrer del Plom de Tarragona. Fins al lloc dels fets s'hi van traslladar un total de 9 dotacions terrestres, un desplegament que va augmentar a 10 dotacions al voltant de les 2 de la matinada. Els bombers van estar atacant l'incendi amb escuma i també van aïllar el foc amb sacs de la mateixa empresa per a sufocar l'incendi amb major seguretat. Tot i això, des de Protecció Civil també es va alertar que si algun veí de la zona patia molèsties a casa, era recomanable tancar portes i finestres. Els bombers hi han treballat durant més de 6 hores per extingir el foc. Durant les tasques, dos bombers van haver de ser traslladats a l'Hospital Joan 23 per picos als ulls, nas i la gola. Tots dos van rebre l'alta mèdica poques hores després. I un apunt en plana de successos abans de la publicitat, perquè la passada matinada de divendres a dissabte, al voltant de 4:45, diverses patrulles dels Mossos d'Esquadra van desplaçar-se fins al carrer Balmes de Reus, responent a l'avís d'una baralla amb més d'una desena de joves implicats. Els altercats van finalitzar amb 4 detinguts, 3 causats d'un delicte d'amenaces i un quart per atemptat contra l'autoritat. Tots van quedar en llibertat entre dissabte i diumenge. Fins al lloc dels fets es van mobilitzar diverses patrulles de suport que van aconseguir rebaixar la tensió al carrer en qüestió. Allà mateix es va trobar un ganivet i també una destral. I moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb els esports i la cultura. Fins ara. Aquest diumenge la Fundació Futbol Base Reus rep la visita del filial del Levante Les Planes, líders de la primera catalana, amb 2 punts més que les reusenques, que són les segones classificades. Es tracta del millor duel que es pot veure ara mateix a la categoria i que podria col·locar les rojinegres com a líders de la Lliga. Els dos millors equips de la primera catalana se citen aquest diumenge a la ciutat per disputar la 6ª jornada de Lliga. Són els dos conjunts menys golejats, amb 2 dianes encaixades, i els únics que encara no han perdut cap partit. Això fa que el duel entre la Fundació i el filial del Levante Les Planes sigui l'enfrontament de més nivell a la competició a hores d'ara. Per les rojinegres es tracta del primer gran repte del curs. Evidentment, cada partit té la seva importància, a més al final cada partit val el mateix, que són els 3 punts. Però en partits com aquests, i jo també a nivell personal com a jugadora, també agraden moltíssim, perquè són reptes, cada partit és un repte, però aquest encara és un repte més. Per tant, amb humilitat, però guanyar. Un triomf situaria l'equip de Marc Mestres com a líders de la competició en solitari. Tot i estar en el tram final del mes d'octubre i en la 6ª jornada d'una lliga de 34 partits, l'equip treballa per aconseguir els 3 punts cada cap de setmana i somia en un possible ascens a preferent. Partit a partit i després objectius específics, que són a partits, els entrenos, i després, òbviament, per aconseguir un objectiu general, que és, clar, evidentment, tot i ser un equip humil, ser campiones de Lliga i perfecte, l'ascens, però òbviament això no s'aconsegueix si no aconseguim els 3 punts de cada cap de setmana. El partit entre la Fundació Futbol Base Reus i el Levante Les Planes B es jugarà aquest diumenge a partir de les 12 del migdia. I no deixem el futbol, perquè aquest dilluns també va passar pel cercle central d'aquesta casa el coordinador del Mas Pellicer, Albert Molné, amb qui es va repassar l'actualitat de l'entitat. Un club que té un primer equip assentat a la primera catalana, però que somia en aconseguir algun repte bonic com un possible ascens de categoria.
Fa 5 anys vam fer una miqueta el canvi d'entrenador i tal, i vam decidir doncs, intentar-lo estar el més amunt possible, sense marcar-nos cap situació fora normal. Vull dir, allí on assolim, doncs, salvar l'equip clarament, i a partir d'allí doncs, el que vingui, benvingut serà, i si llavors hi ha l'opció de poder assolir un objectiu més bonic, doncs, intentar-ho, clar. Per tant, no podem descartar un possible ascens a segona catalana. Bueno, ja depèn de resultats, una miqueta tot això, però bueno, sí, també seré bonic. Pel club fa molts anys que està lluitant per aconseguir alguna cosa bonic. La 50ena de colles de carnaval, que formen part de la Federació Reusenca d'Associacions de Carnaval, ja treballa per tornar a celebrar un carnaval amb tota la disbauxa prepandèmica. Del 16 al 22 de febrer, carrosses, disfresses i confeti tornaran a omplir els carrers de la ciutat amb la intenció de recuperar tots els seus actes habituals. De moment, les colles ja busquen cartell per la 43ena edició del Carnaval de Reus. La FRAC, la Federació Reusenca d'Associacions de Carnaval, ja treballa en el carnaval de l'any vinent. Després de ser la darrera gran festa que va celebrar-se als carrers de la ciutat abans de l'esclat de la pandèmia i de 2 anys d'absència de rues i carrosses pels carrers de Reus, la 50ena de colles que formen l'entitat ja han començat a perfilar la pròxima edició. Tot i l'aturada de 2 anys i tret d'alguna baixa puntual, la majoria de colles mantenen la seva activitat i continuaran sortint a les rues de la setmana del 16 al 22 de febrer. La FRAC també vol recuperar el càsting al Fortuny, els balls de nit i l'Exproprofit, a més de les rues, actes que aquest 2022 no van poder celebrar-se. També durant l'aturada per la pandèmia s'havia de produir el canvi de carrosses. L'any 2021, que no va tenir carnaval, totes les colles havien de passar-se al format de plataforma estirada per tractor per la seguretat a la mobilitat, un canvi que s'ha ajornat, de moment sense nova data, davant les dificultats que suposaria per moltes de les formacions haver de fer una inversió per una nova carrossa sense gairebé ingressos durant 2 anys. El que sí que ha engegat la Federació Carnavalesca és el concurs de cartells per trobar la imatge de l'edició de 2023. Repsol t'ofereix el temps. Per acabar el notícies, com sempre, donem un cop d'ull a la previsió meteorològica. Matí de dimarts assolellat, amb uns núvols que han anat apareixent a mica que han avançat les hores. Aquesta tarda el temps continuarà en la mateixa línia, cel parcialment ennuvolat i temperatures altes que rondaran els 25-26 graus a Reus i Falset i arribaran fins als 28 a Móra d'Ebre. De cara a demà dimecres, el temps es mantindrà. Cel amb presència de núvols, però que deixaran veure el sol. El termòmetre també continuarà igual, al voltant dels 26 graus de temperatura. La resta de la setmana es presenta inestable, amb ruixats dijous i divendres, encara que de cara al cap de setmana la pluja donarà una treva. El termòmetre, però, rondarà temperatures màximes de 25 graus i mínimes de 17. I ara sí, amb aquest apunt del temps, nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i a través de les nostres xarxes socials. Ens retrobem demà a les 2 del migdia. Que acabin de passar un molt bon dia.